All around the kitchen, cock-a-doodle-doodle-doo. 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 And stop. Bon Sant Jordi a tothom! Un Sant Jordi diferent. Diferent del tot. Estem tancats a casa i esperem que vosaltres també hi estigueu. Serà el Sant Jordi més estrany que hem viscut mai, però i què? I què? I què? Penseu bé, quan sigueu grans podreu explicar això com una batalleta. L'any que vam estar tancats a casa per Sant Jordi. Per tant, de veritat, serà un Sant Jordi diferent. Això no vol dir que sigui un Sant Jordi pitjor. O sí? I què fem per Sant Jordi? Cada un fa el que li dóna la gana, però en general, què fa la gent per Sant Jordi, Liliana? Doncs regalem llibres i regalem flors. Molt bé, molt bé. I aquest any com ho farem? Com ho farem? A veure, Liliana, idees. La idea era, a més, o sigui, com que no podem anar ni a les llibreries ni a buscar una flor, doncs el que podem fer és fer-nos uns vals de regal. No? Està claríssim. Però podem fer vals de regal superguais. Podem buscar el llibre que volem regalar, o podem buscar a internet, o podem dibuixar nosaltres mateixos la coberta. Podem buscar flors per internet, dibuixar-les, fer fotos de la nostra terrassa o si un veí té terrassa amb flors, fer el que ens doni la gana. I a la persona que li volem fer el regal, li lliurem aquests vals. Jo trobo que és... Vaja, segons com fins i tot pot tenir més interès i ser més bonic que el regal directe. Però és que, a més, podeu anar directament a les llibreries. I... No, anar a peu no! Anar per internet. A peu res! A peu res! Aneu a les llibreries. Però no això. I n'hi ha moltes que ells mateixos us faran el val. Us els faran ells. El llibre que voleu regalar l'heu de pagar. Per això cal tenir un adult a mà, que sempre són, a l'hora de pagar, és bàsic tenir un adult a mà, i us fa el val per vosaltres, per l'àvia, per no sé qui, i quan hagi passat aquest desastre de virus i puguem sortir, aneu a la llibreria, recolliu el llibre, passeu per la floristeria o per un jardí, agafeu la flor i la regaleu. I la persona a qui li heu fet el regal tindrà el regal i, a més, el val del regal. I per mi té el doble de valor. El doble, triple. O més triple, que no sé com es diu. Triple. 4 vegades més. Això. Anem a parlar una mica de Sant Jordi, però de Sant Jordi el personatge. Jo us vull dir un secret que no sé si serà molt bonic o no. A mi Sant Jordi no m'agrada. Si ara em volgués fer el modern, diria, no em mola. No em mola. Penseu bé, és un senyor que mata animals extints i això és molt heavy. Sí. Però molt heavy. Amb lo cucus que són els dracs. Amb lo cucus. I a més, i el paper de la princesa, què? Quin tros de fava. És que, de veritat, és que no ho veig gens. Bé, potser per això la Liliana i jo, fa 3 o 4 anys, ens vam tornar bojos i vam escriure el nostre propi llibre de Sant Jordi. Patapam! Patapam! Sant Jordi de les galàxies. I n'estem molt contents. Què voleu que us diguem? És la veritat. És una història de Sant Jordi diferent, on les coses no són en absolut com a la llegenda, on no hi ha cap princesa fava, on no hi ha cap drac que mori i es converteixi en sang i en flors. És un Sant Jordi diferent, és el nostre. Però clar, com deia aquell home famós, no he venido a hablar de mi libro. Molt bé, i com que parlar dels llibres d'un mateix és de mala educació, parlarem de llibres de col·legues per aquest Sant Jordi. Per exemple, pels més petits, mola molt que es diu Blanc i Negre, de la col·lecció Colors de Convel, que és una col·lecció que fan el Xavier Salomó i la Meritxell Martí. El Salomó és el que dibuixa i la Martí és la que escriu.
I tots dos ja vam pensar, és de suposar. Però aquests llibres molt guais, molt senzills, només amb una paraula cada frase, i que el lector, o qui mira el llibre, a poc, ell mateix quasi va crear la història. Són llibres molt senzills i molt interessants. Pels enanos. Tu què, Liliana? Pels enanos, no és aquest? Pels enanos. Jo em porto un una mica més gran. O sigui, Les bruixes d'Arlet, de l'Abel Olit i el Pep Montserrat. O sigui, els dibuixos són guapíssims i com està escrit és molt divertit, perquè diu 7 eren 7 les bruixes d'Arlet fins que van trobar un ou. I què hi ha dins de l'ou? Doncs cap de les 7 s'ho pot imaginar. M'ho vaig passar molt bé veient un vídeo que a més va fer l'Abel Olit, que el trobaríeu al YouTube, que explica el conte i és divertidíssim de seguir. I hi ha sorpreses. Ja sé per on vas. Per què? Per on vas. A tu et va agradar perquè hi ha una bruixa de les 7 que es diu Lilianeta, oi? No, n'hi ha una, cada una té un nom, que a més cada una és superdivertit, i n'hi ha una que es diu Liliana Furienta, i em va semblar que naturalment Furienta era el nom que m'esqueia més. Que bo. Sí. Vale, un altre llibre. Què deu fer de la Vanegas, la Mar Vanegas? És d'aquests llibres que és molt divertit perquè hi ha tot de solapes i depèn de com les vagis obrint a les preguntes que et fa el llibre, la solució et porta cap a una banda o cap a l'altra. I és un llibre d'aquests que a mi m'agradaven molt quan eren petits perquè estàs implicat, diguéssim. Tu formes part de la construcció de la història, no? I és molt guai, no et deixis al desert, Hombre, el desert, què m'estàs dient? El desert, el dibuixat la Galí i l'ha escrit la Trujillo, que es diu Carmela, m'humillo perquè no me'n recordava el nom. I és un llibre preciós, com aquestes coses que fa la Galí, saps? Absolutament senzilles, però que en canvi la història està ben explicada i probablement serà el primer llibre d'una col·lecció que es dirà El cau i que parla d'això, no? De caus. En aquesta ocasió es parla d'un cau al desert. Doncs ens serveix, allò del cau. I mola moltíssim. Però no, tu no te'n vas d'aquí, jo hauria de parlar d'algun, un moment, i... Perquè com que tu em fas el salt amb molts altres dibuixants, hauria de parlar d'algun, no? Va, no, el primer, mira, Tot el que sé quan m'enfado, que això ja tens unes diverses col·leccions d'això, però és molt guai perquè aquest el fas amb l'Emilio Urberuaga, i llavors en realitat és per aprendre a desenfadar-se, no, el llibre? Sí. És per desenfadar-se, perquè hi ha una cosa que està clara, que en enfadar-nos ens enfadarem. Sí, segur. És per desenfadar-se. A més, l'Emilio és genial. Quan anem a Madrid diem de quedar amb ell perquè és un tio genial, superguai. Però espera, encara n'hi ha un altre que es diu Rialles, el de Rialles que l'has fet amb el Francesco Chiacchio, i llavors aquest és Chiacchio, i és un llibre... Chiacchio ja no cal que te'l presenti perquè m'està sopant fa poc, Sí, molt guai. I ja ho vas veure, un tio superespecial, superdivertit. Però va, ensenya'l. Què? Ensenya'l aquest. Sí, mira, aquest llibre que hem fet, espera, aquí. Aquest llibre que hem fet és un llibre que sona. És a dir, tu vas apretant el botó, ara, aquelles coses que té el directo, saps? I el que et va explicant són rialles de diferents tipus de gent, saps? Les rialles del Chaplin, les rialles de coses que veiem i que ens fan riure, les rialles que fem, que no són rialles, però que fan els micos, i és molt important allò que deia el Chaplin. Tu saps què deia el Chaplin? Digue-ho tu, que la frase la saps més tu. Jo la frase l'he de llegir, si no la sé, perquè tinc un cervell molt limitat.
En Chaplin deia que un dia sense riure és un dia perdut. I la veritat és que tal com estan les coses, això és molt important. Que tinguem una estona de riure amb els pares, amb els fills, amb els col·legues, i que això ho farà més passador. Que bé m'ha acabat. Escolta una cosa, Liliana, que és que ara estava pensant i que escrivíssim i dibuixéssim el Sant Jordi de les Galàxies no deu tenir res a veure amb que estiguis acabant els estudis de Jedi. No, en absolut. No. I tu no estaràs una mica massa obsessionat amb Moby Dick? Jo? All around the kitchen, cock-a-doodle-doodle-doo. All around the kitchen, cock-a-doodle-doodle-doo. All around the kitchen, cock-a-doodle-doodle-doo. All around the kitchen,